¿Qué lo voy fuerte? Una o dos. Dos. La germana gran era... Bueno, discutíem com a germanes, ens barallàvem per la roba, pues com dos germanes, una de 10 i l'altra de 14, una de 14 i l'altra de 18. Quan tenia 15 anys, quan en tenia 5 i ara que en té 40, i jo crec que la característica principal d'ella és treballadora. Si ella es posa una fita, va cap allà i l'aconsegueix. Treballadora, molt treballadora. Molt treballadora, sí. Terca. Tossuda. Tossuda. A Carme i jo no ens assemblem en res. Ella s'assembla molt a la meva mare, jo m'assemblo molt al meu pare. No, jo no dic que sigui millor el pare o la mare. Jo estic molt contenta d'assemblar-me al meu pare i molt contenta que ella s'assembli a la meva mare. Això ho talla, mare. M'han dit que puc dir el que vulgui, que després ho talla. El caràcter que transmeteix la Carme i que se li veu de persona treballadora i lluitadora amb el bàsquet era igual. De petita ja era tossuda. Continua sent igual de tossuda. Mare, no t'importaria dir tenaç en quant està tossuda? De dir què? Tenaç. Veus? No me sé ningún chiste sobre trenes. Sí, hombre, José, el del niño Pachín. Y está con su padre esperando que llegue el tren y le dice, para papá. Para Pachín. Y se me da la música. Estona, a mi m'agrada quan em truquen els teus fills per dir-me tieta, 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 t'he vist al Polònia. Treballa massa i necessita veure la realitat i jo la truco i li explico des del Polònia o aquestes coses. Tot el tema dels indignats, jo sempre he estat allà dient que els heu d'escoltar, que posa't uns texans i unes bambes i vés-te'n a la plaça Catalunya. Des que soc ministra, que no és precisament una feina a temps parcial, ser ministra de Defensa, doncs he passat més temps a Madrid del que jo hagués desitjat. Doncs, nenes, sí, hi ha una cero. Vale, perfecte. Una Coca-Cola per les tres? Sí, és que no en tinc més. Sempre ha sigut una mica... No. Jo Sants l'he sentit al meu barri, eh? Jo vaig néixer a Esplugues del Llobregat. Era molt petiteta que vam marxar a viure a Barcelona. Tot i que vivíem a les Corts, el meu barri a Barcelona és el barri de Sants. Tinc bons records, fins i tot, que ens aixequés la mare a les 6 del matí i ens portés a casa meva iaia, i a les 7 ens poséssim al llit un altre cop i a les 9 cap al col·le. A mi el meu avi, quan era molt joveneta, em va dir una frase que em va copsar i que segueixo recordant molt. Em va dir, mira, la història del meu país m'ha robat la joventut. I vaig decidir que cap net havia de tornar a escoltar una frase així del seu avi. Arribar a casa teva, jo que he vingut molt, o sigui, no era que estiguessis tot el dia parlant de política, perquè tampoc estàs tot el dia parlant, el que passa és que sí que es notava aquesta consciència. Obries l'habitació de l'avi i eren tot pòsters i carnets i fotos a la paret i banderes i cançons. Si als nens els han cantat nanes, a mi m'ha encantat des de l'himne de Riego, passant per les barricades, seguint per la Internacional. Pares anant de gent de Sants, i ara no ho sé, però en aquell moment un barri era un poc. Li vaig demanar que relatés la seva vida en un caset. I jo li deia, avi, et prometo que jo faré un llibre amb ella. I era perquè tingués ganes de fer cada dia una cosa, d'aixecar-se i fer cada dia una cosa, i l'home s'aixecava i deia, no, no, que m'ha dit la nena que ho he de gravar, que ella ho escriurà. Vam arribar al segon caset, ja no tenia forces. Era la més socialista de totes. Era la meva àvia, era la meva àvia. També la meva iaia estava completament enamorada del Felipe González i així vam créixer totes en aquella casa. I on estava Felipe, vamos, ni una mosca, sortia a la tele i es parava a tota la casa. La meva àvia veia l'Aznar i el que sortia per aquella boca. Quan penses en aquestes dones fortes, supervivents, que probablement és el mirall, no?, en el que sense voler, en el que jo no me n'adono tant com ara, no?, que ja no hi és, que m'ha fet així de forta, no?, i de rebel i d'inconformista, no?, és a dir, que no m'agrada el que veig, no decideixo no mirar. Jo crec que tot això és generacions de dones fortíssimes que ens han fet així. Mira el meu avi. Això és amb l'avi al carrer a Sants. Cobertura senyera catalana a la muñeca, que portàvem aquell temps. Aquí vinc d'entrenar, vinc de jugar. De fet, jugava a tenis, a bàsquet, però bàsquet el que més. Perquè t'ensenya molt ràpid, des de molt petitet, a que les derrotes són col·lectives, però sobretot a que les victòries són col·lectives.
Els coloretes aquests que tenia la Carme semblava la Heidi. Aquí tens la data al Liberto, sembles més gran. La política sí que decideix en la vida de la gent. Per exemple, jo he estat capaç de fer la meva llicenciatura i el postgrau a l'estranger gràcies a les beques dels governs de Felipe González. La meva família no tenia diners per enviar-me a estudiar fora. M'he fet tot becada. Vaig néixer amb una cardiopatia congènita i si no fos pel sistema sanitari d'aquest país, jo avui no estaria viva, i ho sé. Ni hagués pogut ser mare. I això es diu política. Les germanes petites. Mare, i jo li he passat la pols uns quants anys de la meva vida, aquests mobles. Sí, i tant que sí. Molt d'hora. Home, no. El dematí. Aviam si us pensava que només havia de treballar el pare i la mare. Pocs cops he pogut veure la Carme per televisió amb uns ulls vidriosos, amb unes ganes de plorar. Però la Carme de darrere és una Carme que això, que plora amb tu, que ella plora amb tu els teus problemes, no? I potser això a vegades, per voler transmetre aquesta imatge de persona treballadora, lluitadora, no es veu, però sí que la té. Qui és aquesta, Miquel? Mala. Molt bé! Jo crec que acaba d'aprendre que si diu la mare té més opcions que si no ho diu. Qui és aquesta? La mare. No. Explica. Jo li deia que en aquesta vida el més complicat, el més difícil era ser dona i d'esquerres. I avui en dia continua sent molt difícil ser dona i d'esquerres. Dona he nascut. I educo el meu fill de manera diferent del que m'han educat a mi, perquè la llei més difícil de canviar és el costum, i aquest país continua tenint molts costums masclistes. I d'esquerres, doncs, també m'ha fet la vida. M'ha permès mirar el món amb ulls de rebeldia i amb ulls d'inconformistes. Però sobretot m'ha permès mirar la vida convencent-me de que jo podia canviar les coses. La meva mare li encanta tenir raó. Li encanta tenir raó. De vegades ens fa riure precisament per això, ella mateixa se n'adona, li encanta tenir raó. De vegades veu que la té i de vegades que no. Però ha estat una dona molt peleona amb nosaltres i també amb la vida. I com ens estima, sense dir-nos-ho. Que les dones fortes a vegades ens costa dir-li a les nostres filles això, i sé que ho pensa, no? Però imagino que li costa dir-ho. Ens ho diem amb coses de la vida quotidiana. No podem perdre pel camí el que hem construït i que més força ens ha fet. I a Catalunya en particular, que són les seves fortaleses, que es diuen sistema educatiu i sistema sanitari. Per tant, s'ha de sortir de la crisi amb esforç, sí, evidentment, però amb esforç i amb justícia social. Amb esforç i amb justícia social. El vull fort, eh? Una o dos? Dos. La germana gran era... Bueno, discutíem com a germanes. Ens barallàvem per la roba, pues com dos germanes, una de 10 i l'altra de 14, una de 14 i l'altra de 18. Quan tenia 15 anys, quan en tenia 5, i ara que en té 40, i jo crec que la característica principal d'ella és treballadora. Si ella es posa una fita, va cap allà i l'aconsegueix. Treballadora, molt treballadora. Molt treballadora, sí. Terca. Tossuda. Tossuda. A Carme i jo no ens assemblem en res. Ella s'assembla molt a la meva mare, jo m'assemblo molt al meu pare. No, jo no dic que sigui millor el pare o la mare. Jo estic molt contenta d'assemblar-me al meu pare i molt contenta que ella s'assembli a la meva mare. Això ho talla, mare. M'han dit que puc dir el que vulgui, que després ho talla. El caràcter que transmeteix la Carme i que se li veu de persona treballadora i lluitadora amb el bàsquet era igual. De petita ja era tossuda. Continua sent igual de tossuda. Mare, no t'importaria dir tenaç en comptes de tossuda? De dir què? Tenaç. Veus? No me sé ningún chiste sobre trenes. Sí, hombre, José, el del niño Pachín. Que está con su padre esperando que llegue el tren y le dice, para papá. Para Pachín. Y le dice, se queda, papá.
Està molt bé. A mi m'agrada quan em truquen els teus fills per dir-me tieta, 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 t'he vist el culon. Treballa massa i necessita veure la realitat i jo la truco i li explico pues, des del Polònia o aquestes coses. Tot el tema dels indignats, jo sempre he estat allà dient és que els heu d'escoltar, és que posa't uns texans i unes bambes i vés-te'n a la plaça Catalunya. Des que soc ministra, que no és precisament una feina a temps parcial, ser ministra de Defensa, doncs he passat més temps a Madrid del que jo hagués desitjat. Doncs pues, nenes, una mica... ah sí, hi ha una cero. Vale. Una Coca-Cola per les tres? Sí, és que no en tinc més. Sempre ha sigut una mica... No. Jo Sants l'he sentit al meu barri, eh? Jo vaig néixer a Esplugues del Llobregat. Era molt petiteta que...